Bé, doncs jo d'entrada no respondré sí ni no, sinó que ho anirem veient al llarg de la meva exposició. En realitat el que parlaré jo avui és d'alimentació i de sector agrari, de producció agrària, perquè al cap i a la fi la sobirania alimentària és el dret que té un poble, jo el que he estudiat és el poble català, el dret que té un poble a decidir sobiranament el seu sistema alimentari, és a dir, què volen menjar i d'on ha de venir aquest menjar, i el dret que té un poble a decidir el seu sistema agrari, el seu sistema de producció d'aliments. La relació entre alimentació i producció és la que dona un grau de sobirania alimentària que pot ser molt petit i ser un estat molt dependent de l'exterior, o bé una producció suficient pel consum dels seus habitants, la qual cosa dona doncs, un grau de sobirania alimentària que pot arribar a ser del 100%.